L'ús d'un helicòpter i un avió de l'exèrcit de l'aire en unes noces particulars a Formentera ha provocat l'arrestament de dos dels seus comandaments, el cap del SAR i el pilot de l'helicòpter. Segons l'exèrcit de l'aire, està acreditat que aquests dos oficials d'alt rang varen fer un ús indegut d'aeronaus militars a unes noces celebrades la setmana passada i per això volen dirimir responsabilitats. Ara l'exèrcit de l'aire està investigant si una tercera aeronau va participar el trasllat de càrrega o personal, el que podria acabar amb més arrestaments. La presència d'aquestes dues aeronaus al cel de Formentera va ser desvetllada pel diari d'Eivissa, que va mostrar fotografies de l'helicòpter Super Puma quan era a prop del lloc on es va celebrar la boda. Des del govern balear han titllat de condemnable i sancionable l'ús indegut d'aparells militars amb finalitats particulars.